Ahir començava el tercer trimestre escolar, un tercer trimestre que podríem dir que serà estrany a distància, almenys de moment, i tot i això la Generalitat encara ha de repartir ordinadors i recursos per a aquelles famílies que ho necessiten. De tot plegat, avui en volem parlar amb el conseller d'Educació a l'Ajuntament de Tarragona, Manel Castaño. Molt bon dia, com està? Hola, bon dia. Doncs aquí confinat i treballant per la ciutat. Doncs la primera pregunta crec que és bastant obligada a tothom aquests dies. Com està vivint aquesta situació? És una situació doncs, extraordinària i, per tant, la situació de la vida quotidiana s'ha convertit també en una situació extraordinària, fora de lo comú. Tots plegats estem visquent d'una forma molt intensa el que està passant. Hi ha una certa incertesa, perquè les coses van evolucionant cada dia, van canviant, i no sabem què ens pot esdevenir. Malgrat això, hem de pensar en que hem d'estar preparats per qualsevol contingència que vagi sorgint. És el que això que estem fent des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern. Uh-huh. Ara ho comentava, ahir començava el tercer trimestre. Podem dir que és un tercer trimestre estrany? Bueno, és el que us comentava. Més que estrany, és diferent. I diferent en el sentit en que ha canviat la situació de tant dels mestres, dels docents, com de les famílies i els nens. L'educació no es pot aturar, perquè, evidentment, doncs, malgrat estiguin confinats, doncs, tant el Departament d'Educació com nosaltres com a Ajuntament, amb allò que podem fer, doncs, estan fent tots els esforços perquè els aprenentatges dels nens i les nenes doncs, es pugui continuar d'una forma diferent, evidentment, a través de la tecnologia, bàsicament, que és el fonamental i és el que ara, en aquesta situació, doncs, tant el Departament d'Educació i amb el suport que nosaltres els hi puguem donar, doncs, ha posat a l'abast de les famílies i dels nens, o està posant a l'abast, no? Uh-huh. A finals de l'any passat, de l'any 2019, sortia un estudi que demostrava que Tarragona és la tercera ciutat catalana amb més segregació escolar a la primària i la cinquena en secundària. Creu que això pot dificultar aquest ensenyament a distància a través de la tecnologia? És cert. El tema de la segregació i que hi hagin famílies en què no tinguin recursos tecnològics per poder seguir les tasques escolars que es plantegen des de les escoles és un fet. I per això el Departament d'Educació el que està fent és aquest esforç de posar 22.000, a l'abast de 22.000 famílies a tot Catalunya, els aparells, la tecnologia necessària perquè es puguin connectar a internet i que els seus nens i les seves nenes puguin seguir l'activitat escolar. I això és cert. I per això es posa, vull dir, l'esforç que està fent el Departament d'Educació i allò que nosaltres podem complementar és amb aquesta línia, el de donar suport precisament a les famílies més segregades des del punt de vista socioeconòmic i cultural, no? De quantes famílies estaríem parlant aquí a Tarragona? Quantes famílies hauran de rebre ordinadors? Estem parlant del voltant d'unes 500 famílies. 500 famílies i això suposa un ordinador per família? Sí, clar. Bueno, dependrà de la situació de cada família, perquè clar, aquí es donen tres situacions. Famílies que tenen aparell i no tenen connexió a internet, no és l'habitual. Val? Famílies que tenen internet però no tenen aparell i famílies que no tenen res, cap de les dues coses. No? En funció de, clar, què ha fet el Departament d'Educació a través dels centres? Ha fet una diagnosi de quines són les famílies necessitades a través dels centres, que són qui les coneix i coneix els alumnes, i han fet aquesta diagnosi a través d'un formulari i una petició que ha fet el Departament. Un cop amb aquesta diagnosi, el Departament d'Ensenyament ha calibrat i ha dimensionat quines són les necessitats de tecnologia. I el que ha fet és ara disposar, prioritzant una sèrie de nivells i alumnes, amb quines famílies se'ls ha de fer arribar. Sempre des del punt de vista de que i es faci un seguiment molt personalitzat des del centre amb aquestes famílies directament, per tal de que quan els arribi l'aparell, que els arribarà doncs, ja configurat, formatejat, amb els programes adients, amb la connexió a internet incorporada, si és una tablet amb una targeta SIM o amb algun altre element de connexió a internet automàtic, que sigui molt senzill de posar en marxa, que no hi hagi cap complicació tecnològica, perquè de vegades les famílies, desconeixement i perquè no les utilitzen, doncs potser es trobaran amb alguna dificultat. La idea és que es faci un seguiment molt acurat, família a família, per part de les escoles, per part dels centres i del professorat. Uh-huh. Per tant, a més de garantir l'aparell, també es garanteix la connexió a internet. Exacte.
Això és fonamental, perquè sense connexió a internet, l'educació a distància online seria molt complicada. S'hauria de fer doncs, a través del correu en paper, que això, evidentment, amb aquestes alçades de la tecnologia i del segle XXI doncs, no tindria massa sentit i seria molt, molt dificultós. No? Vostè treballa des de fa temps en lluitar contra aquesta segregació escolar. És un dels objectius de la conselleria. Podríem... Li preocupa que aquesta situació augmenti una miqueta més les desigualtats? Bé, és preocupant, però alhora també és una oportunitat, perquè el que fa és que una situació com aquesta encara fa veure la necessitat que tenen aquestes famílies per no augmentar la bretxa digital. I l'esforç va precisament per aquí. Si nosaltres som capaços de no augmentar la bretxa digital, sinó al revés, disminuir-la a través de la tecnologia que posarem a l'abast de les famílies, doncs estem fent una lluita i contrarrestant aquesta segregació. Jo crec que és un punt important perquè ens dona una oportunitat molt gran de que posem a l'abast de famílies que abans ni amb l'època de normalització, de normalitat, no tenien recursos a casa, però tenien l'escola. Però fins ara tindran l'escola quan es reincorporin i, a més, la possibilitat d'utilitzar aquesta eina, aquestes eines des de casa. No? Si això... aconseguim que no sigui una cosa temporal, sinó permanent per a aquestes famílies que no tenen aquests recursos, hem guanyat amb la lluita contra la segregació i contra la bretxa digital. Com es podria aconseguir que això fos permanent? Perquè està pensat que aquests recursos que ara els hi deixaran just començar el curs o tornar a l'escola perquè mantingui, es tornin al mateix centre. Sí, sí, bé, aquí està una possibilitat que hem de lluitar els que tenim responsabilitat en educació i els que tenim com a línia prioritària la lluita contra la segregació escolar, intentar i manifestar a qui tingui, diguem-li, la competència en educació, manifestar aquesta necessitat i que això no es pugui allargar de forma definitiva i de forma no temporal, sinó permanent. No? I és un element important tenir la tecnologia a casa per reforçar doncs, tot allò que es fa a l'escola. No? També un dels alumnats, una part de l'alumnat més perjudicat, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta situació, són els alumnes de segon de batxillerat que s'han de presentar a la selectivitat, no? Sí, sí, és cert, però tinc entès, perquè per la informació que tinc del Departament d'Educació, estan buscant solucions per tal de que les proves de selectivitat es facin, i es facin doncs, de tal manera que, clar, ara es troben en una situació que aquests alumnes aquest últim trimestre no han fet temari i no han avançat en certs temaris. I la idea és que les opcions que tinguin de respostes de preguntes a l'hora d'escollir una pregunta sobre una temàtica, en comptes de tenir tres opcions, en tinguin 8 o 10. De tal manera que alguna d'aquestes opcions sigui una opció que ja coneguin perquè s'hagi donat dintre del currículum fins al mes de març. Per tant, ja s'hi està treballant. I si al final, com que estem parlant del mes de juny, juliol, que es puguin fer les proves de selectivitat, també s'està plantejant des del Departament d'Educació de fer-ho amb més espais, per tant, que clar, perquè els alumnes no estiguin ara, estan un al costat de l'altre, les proves de selectivitat. Doncs potser, en comptes d'un espai, necessitaran 3 o 4 per fer la mateixa feina. Significarà fer un esforç encara de més professorat i alhora també d'aquestes proves que tenen més opcions per tal de cobrir els dèficits que hagin pogut tenir aquests alumnes en relació a la temàtica que no s'ha fet en aquest darrer trimestre. No? O sigui que s'estan buscant solucions. Hi haurà selectivitat, segons diu el Departament d'Educació. Creu que és una bona solució aquesta que ara comentava, fer més opcions, que els alumnes tinguin més possibilitats de triar i la de l'espai, que suposo que també és important perquè els científics diuen que concentracions així tan grans potser ja anem a l'octubre de l'any que ve. Sí, sí, però és l'escenari que està plantejant el Departament d'Educació. Perquè, clar, el que no es pot és perdre el ritme i que aquests alumnes no puguin començar a la universitat com a molt tard a l'octubre, perquè això complica molt tot el procés de l'inici a la universitat i la pròpia trajectòria vital i d'estudis dels alumnes, no? Ara comentava perdre el ritme. Hi ha preocupació entre els pares d'això, de que l'alumnat no segueixi correctament el currículum que li està establert i que no estigui preparat per afrontar el curs que ve. Com es soluciona aquesta preocupació?
Bé, jo crec que els pares no s'hi han de preocupar per això. Ja sé que és dir-ho d'aquesta manera, però és així. A veure, el Departament d'Educació, per les converses que teníem amb ells, perquè clar, estem contínuament en contacte, es comenta, a veure, aquest trimestre és un trimestre en el qual el que no s'ha de fer és seguir fil per randa del temari. No s'ha de seguir el temari. El que s'ha de fer són activitats que siguin més globals, més transversals. Doncs, per exemple, doncs, animar la lectura de llibres, fer activitats d'anàlisi, inclús sobre anàlisi de la pròpia pandèmia. Què és el covirus? El covirus té moltes possibilitats educatives de saber què és. Els temes de geografia, els temes de població, els temes de biologia, les qüestions històriques, té moltes possibilitats. Doncs plantejar temes molt transversals que motivin a l'alumne i alhora tinguin contingut curricular que sobre la temàtica es puguin treballar diferents aspectes del currículum. Inclús es pot fer estadística, i les estadístiques són matemàtiques i són proporcions i són un munt de coses, no? Ho poso com a exemple perquè és el que ara és el que tenim, no? Això es podia traslladar a qualsevol altra temàtica que puguis treballar, doncs, de forma transversal, no? Seria una miqueta aprofitar la situació per educar els alumnes. Els pares també, ja hi ha certs sectors de pares que demanen que s'obrin les escoles a l'estiu perquè puguin recuperar aquest temps. Com ho veuria vostè? Jo crec, torno a repetir, no han de recuperar res. Jo crec que el que han de fer els nens a l'estiu és gaudir, perquè ara està en una situació a les cases que és una situació anòmala per ells i per tots. I entenem que això els hi ha de crear angoixes i certes situacions emocionals que en una situació normal no els hi passaria. I, per tant, aquestes situacions emocionals les hem de normalitzar. I la gran oportunitat serà complexa, també, perquè el distanciament s'ha de mantenir. I fer casals d'estiu n'han de fer, i n'han de fer molts. I els nens s'ho han de passar bé, i han de gaudir, i a l'hora que gaudeixen, aprenen. Per tant, no es tracta tant de recuperar, com de recuperar, sí, però la part emocional dels nens. No la part acadèmica, que jo crec que per un trimestre és gairebé intranscendent, com no sigui alumnes de batxillerat, que es buscarà la manera, o d'altres, no? Però per l'educació en general, l'educació obligatòria, és gairebé intranscendent continuar una temàtica. Els nens han de gaudir i han de desactivar totes aquestes emocions, diguem-li, negatives que el confinament i la situació els ha dut, no? Abans comentava aquesta en constant comunicació amb el Departament d'Educació de la Generalitat. També parla amb les escoles i els instituts d'aquí de Tarragona? Sí, sí, és clar. Nosaltres el contacte, fixeu-vos que ara fa uns dies vam repartir les targetes moneder per donar els ajuts per als beneficiaris de la beca menjador. I aquí hem tingut una relació directa amb les escoles, que són els que ens han permès i avisar les famílies perquè les necessiten recollir. I els hem proposat la col·laboració de que a través d'aquest contacte poguéssim parlar amb les famílies directament, que és el que han fet, un per un, i alhora també esbrinar, investigar, cercar, a veure si aquella família té alguna dificultat, la dificultat afegida pel tema del confinament, si els hi falta alguna cosa. I llavors, aquestes situacions detectades, si les detecten els centres, els van proposar que ens ho diguessin, i que ens ho diguessin a través de fer una comunicació a l'Institut Municipal de Serveis Socials perquè poguessin atendre aquestes situacions, diguem-li, de més vulnerabilitat afegida, unes situacions de vulnerabilitat afegides al confinament. El curs que ve també pot començar en confinament, segons alguns experts, segons alguns altres no, ja es començarà a les aules, però treballen amb l'escenari que comenci també en confinament? En principi, no. La idea, entenem que les coses tal com estan anant i si la cosa doncs, no es capgira, cap a la segona quinzena de maig, si és possible, sempre amb aquesta prudència, si és possible, es miraria d'obrir les escoles a la segona quinzena de maig, però sempre amb les orientacions de Protecció Civil de la Generalitat i del Departament de Salut, en el sentit en què han de ser ells qui ens han de dir com i de quina manera aquest desconfinament doncs, s'ha de produir. El que no podrà ser és que tots els nens alhora puguin anar a l'escola amb el mateix horari. Tal vegada s'haurà de fer esglaonadament
que es reparteixi al llarg de la setmana l'estada a l'escola, que un nen doncs, hagi, pugui anar dilluns i dimarts, uns altres dimecres i dijous, i els divendres doncs, a ningú, o alguns alumnes amb diferents situacions. I igual que el professorat entenem que segurament no estaran tots al 100%, perquè hi ha mestres de més de 50 i pico d'anys, 60, que puguin estar en una situació doncs, de risc, o altres que ja tenen algunes malalties que tampoc s'incorporaran. Per tant, els dèficits de professorat també es notarà. Per tant, és buscar aquest equilibri de que garantir el distanciament, que segurament es fixarà el Departament de Salut i Protecció Civil, i alhora començar que l'activitat escolar es vagi, entre cometes, normalitzant a poc a poc. Per tant, s'intentaria acabar aquest curs a les aules. Aquesta és la idea, perquè seria, si no, a nivell de començar el curs vinent i també del punt de vista emocional dels nens, és molt important aquest últim contacte, últim em refereixo a els últims dies del trimestre, amb els seus companys, amb els mestres, emocionalment és molt important. Independentment del currículum, per això insisteixo molt que els pares que no es preocupin, no és perdre res, és intentar guanyar allò que s'ha perdut des del punt de vista emocional i alhora també fer activitats d'aprenentatge que siguin això, més globals i més transversals. Senyor Castaño, ja per anar acabant, aquests dies s'està parlant molt de que la necessitat de que els nens surtin al carrer, hi ha algunes veus que demanen que es pugui deixar una horeta al dia perquè els nens surtin al carrer. Vostè creu que és necessari? Bueno, entenc que la preocupació dels pares i dels nens és gran, perquè això hi ha molts dies. El que passa és que també hem de ser molt, molt curosos en que la situació encara no està del tot controlada, en el sentit de que encara estem en aquella curva de baixada, però que encara s'ha d'aplanar més, i hem de ser molt prudents. No ens aventurem si no tenim molt clar que des de Salut i des de Protecció Civil seran ells qui marcaran aquesta pauta. Si està treballant, tinc informació, hi ha un grup de treball que hi ha Treball, Benestar i Família, Departament d'Educació, Salut i Protecció Civil, i un grup de treball que estan estudiant aquesta possibilitat, però l'estan estudiant perquè sigui segura, perquè no hi hagi, diguem-ne, situacions amb les quals puguin prendre mal des del punt de vista del contagi els adults que acompanyen els nens i els nens. No? Per tant, la idea és treballar-ho, a veure si és possible i, si és possible, tirar-ho endavant. Doncs ens quedem amb això, que estan treballant perquè els nens puguin sortir al carrer, almenys una horeta al dia, i que el curs s'espera acabar a les aules. Moltes gràcies, Manel Castaño, conseller d'Educació de l'Ajuntament de Tarragona. Gràcies a vosaltres, bon dia. Cuideu-vos, sisplau.